¿Cómo estás, Luis? Muy bien, Samantha, ¿cómo estás tú? Pues estic bé, mira, acabo de sortir de veure una obra de teatre que m'ha encantat, The Mountain. Molt bé, molt bé. Tu Sí. ets de les persones que està sostenint i impulsant la cultura Oi que presencial. sí? Oi que sí? Ara és un nou al·licient aquest per anar al teatre. A mi sempre m'ha agradat molt, però a més ara em sento com estic donant suport a Clar, tota aquesta clar, clar. gent, que pobres meus. Ja no ets una espectadora pacient, no? No fa falta que Sí. interactuïs, no fa falta que sigui una obra d'aquestes, no? Sí. Amb crida i resposta, sinó que ho No. estàs fent. Mira, està molt Exacte. bé, eh? Ara ja pots ser patrona de les arts. Exacte, una mica sí, em sento com mitja mecenes, no? Molt Almenys del teatre, alguna cosa de cinema també he anat a veure, també t'ho dic. bé. Sí, Però és veritat que la cartellera del cinema està com molt aturadeta i en sí. canvi el Sí. teatre sí que continuen fent-ho, escolta, em fa cosa dir-los herois, Sí. perquè trobo que s'hauria de normalitzar tot una mica més, però Sí. uns valents sí, eh? O sigui, actors, companyies, teatres, el món de la cultura. Bueno, ja, Sí. ja en vam parlar no fa gaire, però com deuen estar ara amb la reapertura? Clar, ha canviat moltíssim, no? Si ara ens estàvem plantejant la Setmana Santa, l'estiu, les vacunes, Ei, i coses com, te'n recordes? El Josep Maria, que el vam tenir al programa, el Josep Maria Llibre, Sí. parlant del primer cop. Vull dir que ja hi ha maneres de fer les coses diferents. Si més no, començar a fer-les diferents. Potser toca, no?, un repàs. Bona tarda, sóc Samantha Villar. A les portes de la quarta onada, el 27 de març se celebra el Dia Mundial del Teatre, un dia per reivindicar el paper de la cultura, un dels sectors més malmesos per aquesta crisi de la Covid-19. El sector, com tants d'altres, s'ha vist obligat a buscar noves fórmules de difusió de la cultura i ens preguntem com ha estat l'adaptació a la nova normalitat. Concerts com el del dissabte 27 al Palau Sant Jordi, el concert de Love of Lesbian, obren una porta d'esperança al sector musical. Com està el nostre sector cultural en general? Quines experiències d'adaptació han viscut? I quines han viscut l'èxit en plena pandèmia? Com ha quedat la cultura després del col·lapse? Benvinguts. Lluís Quevedo, com estàs? Bona tarda. Bé, molt, molt content de... Fixa't, finalment, i ho sento per tu, que volies els concerts en 3D immersius, Sí. al final et faràs un test, com et vaig dir, per anar a un concert, Samantha. És veritat, és veritat. Ara us explicaré la meva experiència amb aquest concert de Love of Lesbian, que és particular. Jordi Vila, bona tarda. Bona tarda. Tu aniràs al concert de Love of Lesbian? Doncs, mira, al final m'he quedat sense entrada. T'has quedat sense entrada. Jo també, i us explicaré per què. A més, també us ho puc explicar per xarxes. Recordo les xarxes que tenim al programa, @després col·lapsa, amb doble L. Em vaig quedar sense entrada perquè em vaig estar pensant si em feia massa mandra fer-me el test d'antígens. És que prèviament, Sisplau. Recordeu que vaig estar uns dies mig malalta amb angines i tal, i em van haver de fer la PCR, era la segona que em feien a la meva vida, i aquesta vegada com es diu, el palet aquest que et fiquen a dins el nas, em va arribar fins al llacrimal i vaig patir una mica més que en la primera prova i ho tenia massa recent. Llavors m'ho vaig pensar i quan vaig decidir, va, sí, va, me'l faig perquè vull veure Love of Lesbian, i a més l'experiència en si em sembla molt interessant de viure-la també, un assaig clínic, etc. Doncs ja m'havia quedat sense entrada, ja està. Si tu penses, xau, adeu. Així que nosaltres no hi podrem anar, però hi ha 5.000 persones que sí que podran viure aquest assaig clínic i aquest concert a l'hora de Love of Lesbian dissabte 27 de març. Entrem ja de fons a parlar com està. Com està aquest sector cultural? Quina és la fotografia a dia d'avui d'un dels sectors més colpejats per aquesta crisi sanitària? I justament el primer dels reportatges el dediquem a explicar com han fet front a aquest any horribilis, no, Jordi? Any horribilis. Any horribilis, sí. Doncs mira, hem anat a buscar una empresa que està molt relacionada amb aquesta banda sonora. A veure si sabeu, Lluís i Samantha, de quina pel·lícula es tracta. A veure... És antic. Són antic, És antic, ja són sabem, antics, ja ens situa en una època. Sí que em sona molt. Doncs sí, és una altra pista. És Va. Una de les pel·lícules doncs que una plataforma, aquesta empresa de la qual us parlarem ara, doncs que l'ha posat a disposició de tots els que l'han volgut veure, i ha estat la pel·lícula que més s'ha vist durant el període més dur de confinament. Sí? Jo pensava que era Contagi. No. Bueno, Contagi també. Va por ahí, va por Contagi ahí. també.
Ja, ara he caigut al compte. Sí. Ja sé quina és. Quina és? La ventana indiscreta. La ventana indiscreta. Oh, és la que més s'ha vist la mentre estàvem indiscreta. Allà tancats. Sí, sí, és la que més s'ha vist a través d'aquesta empresa, que és una empresa que ofereix pel·lícules online, sí, de casa nostra. Sí. No és HBO, no és Netflix. De quina empresa podem estar parlant? Filmin. Filmin, Filmin. Doncs mira, Filmin és de les poques empreses que ho han patat amb el confinament. I nosaltres els hem volgut visitar. Som a les oficines de Filmin, a la zona alta de la ciutat, al carrer Plató 26. Estem a una de les grans sales. Podem observar molts cartells de pel·lícules, un munt de televisors i fins i tot un projector per una pantalla gegant. Avancem i aquí em trobo amb Joan Carles Tous, director executiu de Filmin, i Jaume Ripoll, responsable editorial de Filmin. Què tal? Hola, bon dia, encantat. Què tal, com esteu? Què tal, bon dia, encantat. Aquí puc veure un munt de premis que ja parlen molt de vosaltres, no? Tenim un Ciutat de Barcelona Premi a la Creativitat, un Sant Jordi de la casa d'aquí, de Ràdio Nacional. Tenim també un Gaudí, no? Què és el millor de dedicar-se a aquest món, al món de les pel·lícules i fer-ho popular, no?, per tothom i via online? Poder treballar amb el que t'agrada i que cada dia sigui diferent, cada dia descobrir alguna cosa nou, és meravellós. Sou els fundadors i impulsors d'aquesta plataforma de cinema online que es caracteritza per oferir pel·lícules clàssiques, films independents i sèries de prestigi des de fa aproximadament uns 13 anys, i suposo que molt contents pels beneficis de Filmin durant aquest 2020. I una de les coses molt maques que ens ha passat aquest 2020 i també aquest 2021 és això, no? com gent ens escrivia dient-nos: hem passat el confinament, hem passat aquests mesos a casa, més acompanyats gràcies a tot allò que estrenau, no? Les sèries, el Hannah Catch Fire, el Collapse, els Darrell, els clàssics. Un any que a vosaltres us ha anat molt bé, de meravella, quan per la majoria del sector cultural i la resta de sectors econòmics ha suposat una veritable catàstrofe. La pandèmia i el confinament us han afavorit de forma radical, Joan Carles? Bueno, a ningú s'escapa que aquesta època de pandèmia, de confinament a casa, doncs la gent ha descobert el que és el cinema, el que són els continguts a través d'internet, no només cinema, sinó de música, llibres, etc. No? Ha hagut molt de temps per gaudir-ho, i molta gent s'ha atrevit a descobrir-se, a provar Filmin, a veure què era allò que havien sentit, l'hem agradat i s'ha subscrit a nosaltres, no? Quan va començar, ara fa un any, no?, que tot plegat va començar, a l'inici us esperàveu aquest salt tan bèstia? Bueno, ho vam veure a les 24 hores, no? A les 24 hores? Sí, a les 24 hores ja vam veure que la gent consumia més, que els que teníem, doncs, cada vegada consumien més pel·lícules. Ens vam dedicar, doncs, a reforçar tota la nostra estructura, la nostra arquitectura tècnica, no? O sigui, per suportar, doncs, molt més visionats, moltes més visites. Parlem de xifres, per exemple. A quanta gent heu contractat durant aquest any? Gent nova. Ara som 49 persones, jo crec que aquest any han entrat 15 persones, més o menys, de la part editorial, la part administrativa i la part tecnològica. L'Anna Prats és de comunicació i portes 2 mesos treballant en aquesta empresa. Què tal l'experiència? Doncs per mi ha sigut un creixement tant personal com professional molt gran. Per tu és la primera experiència laboral en Filmin? Bueno, vaig estar un any de pràctiques a la Filmoteca de Catalunya, però sí, la primera experiència laboral així més important. I com estàs vivint des de dins, no? Portes 2 mesos i poc a Filmin, aquest procés d'expansió molt potent, no?, que està vivint aquesta plataforma de cinema online. Sí, s'està vivint molt aquesta expansió i ho estic notant tant en els mètodes de treball com la recepció de gent que ho consumeix, perquè abans fa 5 anys t'anaves pel carrer i deies algú sap el que és Filmin i no ho sabien, però ara te n'adones que molta gent i molts tipus diferents de gent s'està adonant del valor que té aquesta empresa. Tu ets molt jove, quants anys tens? 21. 21 anys. Et sents afortunada? Em sento superafortunada. I el Manel Domínguez és de la divisió d'editorial. Què feu exactament vosaltres? Organitzem, recomanem totes les pel·lícules, totes les sèries, tots els documentals que entren. El canvi que he notat més gran ha sigut no només el volum del catàleg que ens arriba, que cada cop és major, és més bèstia, sinó també la pròpia qualitat del mateix. És a dir, jo quan vaig entrar, vaig entrar just quan van entrar les pel·lícules de Metro-Goldwyn-Mayer.
i continuem la nostra conversa amb dos dels tres fundadors de Filmin, el Juan Carlos Tous i el Jaume Ripoll. Ens expliquen altres factors de l'augment dels beneficis de Filmin durant la pandèmia. Facturació d'uns 15 milions d'euros durant aquest any, una mica més del doble que durant l'exercici anterior, i uns beneficis que superen els més de 800.000 euros del 2019. És correcte això? Bueno, la facturació no es pot amagar perquè és una facturació que estarà disponible, és pública, la facturació, no? En quant als beneficis, bueno, pues sí, són beneficis anuals, però tenim que veure d'on venim. Nosaltres portem 13 anys perdent molts diners, perquè això va ser una startup que va començar amb el 2007, però bueno, ha sigut una constant inversió per part dels socis, rondes de finançament, buscant-lo de sota pedres, no? Llavors, quan la gent diu, sí, aquest any he guanyat diners, sí, però és que portàvem més de 10 anys perdent diners, no? Si encara potser no m'ha arribat a aquell punt que digués això és rentable, no? Parlem d'aquell punt difícil, perquè ara molta gent, moltes empreses culturals i d'altres sectors ho estan passant molt malament. Com veu començar entre el 2007 i el 2010, en aquella època que començàveu, ho veu tenir molt difícil per competir amb la pirateria, veu estar a punt de tancar, però quin va ser el clic per superar aquella crisi? El que hem dit sempre, no? Barcelona nit d'estiu, l'entrada d'uns nous socis francesos, el llançament de la tarifa plana. El fet d'anar a Europa i que es donessin una subvenció des de Brussel·les, això us va ajudar? Indudablement, si no fos per aquelles ajudes que vam rebre amb el 2010, difícilment estaríem aquí, no? Si estem aquí és gràcies a... Els nostres socis en un principi van confiar gràcies al programa Media del Parlament Europeu, que va apujar una iniciativa com Filmin que s'orientava cap al cinema, a oferir cinema europeu amb les diferents llengües de la comunitat a tots els espectadors espanyols, no? I una pregunta, com Filmin ha pogut suportar també la competència amb Netflix, HBO i Amazon Prime? Un fet diferencial del catàleg, de la manera que tenim de tractar el catàleg, de la manera que tenim d'alguna manera d'adreçar-nos al subscriptor. Els que estem treballant aquí, des de l'administració fins a la part editorial, ens estimem molt el cinema i ens estimem molt el que fem. I crec que aquesta complicitat entre nosaltres també ens transmet, o intentem transmetre-ho als espectadors. I parlant de les vostres pel·lícules que oferiu, no? Un dels trets característics de Filmin són les col·leccions que agrupen pel·lícules entorn a una idea o temàtica, no? En teniu al voltant d'unes 250 col·leccions i, pel que sabem, la que té més èxit és la col·lecció Les 50 millors pel·lícules del segle XXI. Però quina és la pel·lícula més vista a través de la vostra plataforma? Mira, aquest any, i crec que serà la més vista, no sé si la història, però almenys recentment és The Assistant, que és una pel·lícula que parla... que explica la història del Me Too, del Harvey Weinstein. És una ficció, és un thriller, i vam estrenar fa un mes i mig i porta un rècord impressionant d'espectadors. I wouldn't sit there. Never sit on the couch. I a més esteu a punt de tirar endavant una sèrie de producció pròpia. Ja hem començat a rodar, de fet portem una setmana i mitja de rodatge. Doctor Portuondo és una sèrie que estrenarem a la tardor amb Jorge Perugorría en el paper protagonista, una sèrie escrita i dirigida per Carlo Padial. I jo crec que és una sèrie que parla de divans, parla de reflexions, parla de psicoanàlisi, i un any com el nostre, com el que hem viscut tots, crec que el psicoanàlisi ens anirà molt bé. Doncs Jaume Ripoll, responsable editorial de Filmin, i Joan Carlos Tous, director executiu de Filmin, moltíssimes gràcies, felicitats per la bona marxa de l'empresa, sort i cinema. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat de poder-ho explicar. I que l'any vinent estiguem aquí i estiguem millor plegats. Com m'agrada aquesta música de final, no? Era, aquesta molt èpica. Pel·liculera, eh? Sí. Recordem, Filmin ofereix gairebé més de 15.000 títols i els beneficis, no? Durant el 2020 han facturat entre 14 i 15 milions d'euros, fet que suposa duplicar i una mica més els 6 milions d'euros del 2019. Per cert, que la darrera pel·lícula que ja es pot veure a Filmin és The Dissident, un thriller polític que explica i analitza l'assassinat el 2 d'octubre del 2018 a Istanbul del periodista dissident amb el govern de l'Aràbia Saudita, Jamal Khashoggi. Jo me n'alegro molt d'aquesta experiència de Filmin, perquè em sembla un projecte amb molt talent, una molt bona idea, i hi ha hagut una feina al darrere que ja s'ha quedat explicada al reportatge. Veritable passió pel cinema, eh? Total. 10 anys de pèrdues fins que el 2017 comencen a tenir beneficis. Sí. 10 anys de pèrdues. I mira, que finalment una experiència tan negativa com una crisi sanitària d'alguna manera s'hagi pogut transformar en una experiència positiva per Filmin, escolta, xapó i gràcies, eh? Jo, la veritat...
els hi agraeixo l'experiència Filmin. I mira, ja que estem parlant d'audiovisual, volem saber com s'ha transformat la producció audiovisual. I en concret, preguntarem sobre la producció audiovisual publicitària, perquè a Catalunya es fa molta publicitat, a Barcelona i altres indrets, però genera molta indústria i molt producte cultural. Al final són creacions audiovisuals. I volem parlar de com està aquest sector avui dia amb Adriana Piquet. Ella és directora de l'Associació de Productores de Cinema Publicitari. Adriana, bona tarda. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Encantada de saludar y encantada de participar del programa. Igualmente. Mira, lo primero que te quiero preguntar, sabemos el impacto de la COVID a todos los sectores ha sido drástico, pero ¿podríamos decir que en el audiovisual estamos viviendo una reactivación del sector, al menos en la publicidad? Mira, puedo hablar del audiovisual, que sí hay como una reactivación en series, en cine y tal. En el cine publicitario hemos podido volver a rodar y trabajar, pero la verdad que se rueda mucho menos, porque nosotros vamos muy vinculados a lo económico, ¿no? Y al dinero que puedan tener las empresas privadas para vender sus productos. También entonces, estáis muy vinculados a... Se hacen mucho en España rodajes de marcas internacionales y entiendo que con la, bueno, las es restricciones... Bueno, eso es el service, sí. Claro, y ten en cuenta que ahora con el problema que hay de viajar se complica, pero sí es cierto que desde la Asociación de Productores de Cine Publicitario, de la PCP, hemos conseguido que nos incluyan en el salvoconducto audiovisual para poder traer trabajadores esenciales del exterior. Con lo cual, el trabajador esencial, que puede ser el realizador, el director de fotografía, los actores o algún especialista puntual, sí, el Ministerio de Cultura nos está ayudando muchísimo para que puedan venir a estos rodajes. Eso sí, el cliente y la agencia lo tienen que seguir por streaming. Ajá. De acuerdo. O sea, ellos antes iban a un rodaje, al set, y ahora, por prevención sanitaria, ya no están físicamente ahí, ¿no? Sobre todo porque los extranjeros no pueden entrar a España. Entonces, tenemos el salvoconducto audiovisual que sí permiten que vengan los trabajadores esenciales. Ya, entiendo. ¿Sabes? Entonces, es como si los médicos, los enfermeros pueden viajar, también pueden viajar los diplomáticos y los deportistas, y hemos conseguido en el sector audiovisual, pero sobre todo, especialmente desde la PCP para el cine publicitario, que también haya trabajadores esenciales dentro de lo que es el audiovisual. Hablabas entonces, antes de que la crisis sanitaria también es crisis económica y que estáis notando esa bajada, ¿no? ¿Hay menos dinero ahora que antes para rodar publicidad? Bueno, las empresas en sus áreas de marketing, cuando tienen que vender un producto, tienen también sus problemas económicos, ¿no? Entonces, a lo mejor pueden lanzar una nueva campaña o tirar de histórico y hacer publicidad de su producto con algún spot antiguo. Entonces, ahí nosotros sí estamos notando la diferencia. ¿Y dirías que el sector se ha reinventado? ¿Hay experiencias de reinvención en el rodaje de la publicidad? Sí. ¿Cuáles? Tenemos que reinventar. Y, por ejemplo, todos los protocolos, la forma de trabajar es diferente. En las carpas, donde venía mucho el cliente, ahora es más reducido y no puede haber tanta gente dentro de las carpas para ir viendo cómo está yendo el rodaje. En el catering no hay tampoco tanto público de que no sea el esencial de los trabajadores para que tengan que estar. Las medidas, ¿no?, de control en el acceso no tienen nada que ver con lo que era antes, entonces tú tienes que firmar un documento de la trazabilidad donde has estado, los trabajadores firman un documento antes de entrar al set. O sea, hay muchos cambios, nos hemos reinventado para poder trabajar y afortunadamente, gracias a todos los protocolos que hay, es posible volver a rodar. Ya que hablamos de una industria que es notable por su creatividad, ¿están canalizando precisamente este trauma en creatividades nuevas? ¿Hay otras maneras de rodar o de reflejar esta época tan distinta que de alguna manera hacen de tripas corazón? Sí, claro. A ver, los guiones han tenido que modificarse porque tampoco puede haber... limitaciones, ¿no? Hay según qué comunidades, los niños no pueden estar, si no son convivientes, no pueden estar juntos, porque tampoco se permiten hacer test PCRs. Entonces, con lo cual, para que los niños estén cerca o se toquen, tienen que ser familiares que convivan. Con lo cual,
si tú vas a hacer, vas a presentar un guión o un spot donde es un núcleo familiar, tiene que ser un núcleo familiar real. Entonces, ese es un ejemplo de cómo te tienes que ver la creatividad. O, por ejemplo, no sé, los abrazos, los besos, todo es diferente, ¿no? En un guión tienes que modificarlo. La creatividad también ha cambiado y, afortunadamente, justamente estamos con el mundo creativo, donde ellos son los que tienen que actuar rápidamente para ver cómo cambian este concepto. Mm. Adriana, muchísimas gracias por contarnos todo esto en Després del Col·lapse. Bona tarda, buenas tardes. Buenas tardes y muchas gracias a vosotros. Recordem, era Adriana Piquet, directora de l'Associació de Productores de Cinema Publicitari. Realment és un moment en què tothom s'està adaptant, culturalment, i volem veure també la fotografia del sector cultural, la fotografia actual ampliada. No només ara hem parlat de filming, de l'experiència audiovisual, hem pogut parlar també de l'experiència de creació publicitària, veurem de seguida el teatre, com està funcionant. I també ens interessa molt connectar amb l'Institut de Cultura de Barcelona, l'Ajuntament, perquè ens faci aquesta fotografia de quina és la realitat del moment, de com ha quedat la indústria cultural i de quines experiències s'estan vivint i de quina manera han hagut d'adaptar-se. Ha estat un any molt convuls pel sector de la cultura. Recordem moltíssim, que van estar tancats fins al juny, juliol, després els aforaments han anat variant. Ara que jo recordi, estem al 50% d'aforament, 50%. A les sales teatrals. En algun moment va haver-hi un 70% que va durar molt poc. Del 22 de setembre al 15 d'octubre només vam poder obrir fins al 70% i després doncs, es va tornar al 50%. Doncs connectem ara amb el delegat de Drets Culturals de l'Ajuntament de Barcelona. És el Dani Granados. Dani, bona tarda. Hola, bona tarda, Samantha, què tal? Bé, mira, estem vivint una certa reactivació, oi, del sector cultural, podríem dir que tímida, però reactivació. Quina és la fotografia del sector cultural ara mateix? Bueno, el sector el que està permanentment és intentant adaptar-se al marc normatiu que tenim, no?, que ve estipulat des de la Generalitat, des del Procicat, per poder mantenir les seves infraestructures i la seva programació doncs, oberta i que pugui facilitar també el contacte amb el públic. Ho estan fent en unes condicions molt difícils, però hem d'agrair l'enorme esforç que estan fent doncs, teatres, sales, espais de petit format, espais independents, per poder mantenir aquesta programació. No? No només el sector privat, sinó també des de lo públic. Estem apostant per continuar programant i per la mesura del possible, i sempre que les condicions de la pandèmia ens ho permeten, doncs tirar endavant el conjunt de programacions que tenim. Entenc, Dani, que en aquesta deriva sanitària, pel camí, alguna part del teixit cultural haurà caigut, però en aquest moment què pesa més? El sector que ha pogut resistir o el que s'ha destruït del teixit cultural? Jo crec que el que pesa més és les noves relacions que s'estan establint en el teixit cultural de la ciutat. No només entre privats, no només entre entitats privades, que a través de les seves estructures de segon grau, gremis, etcètera, s'estan cohesionant i trobant estratègies conjuntes, sinó la seva relació amb la ciutadania, que està absolutament implicada i és còmplice d'aquesta necessitat de que es mantinguin oberts, i també, per què no dir-ho, en les noves relacions entre l'àmbit públic i l'àmbit privat, intentant doncs, dissenyar i coproduir fins i tot algunes estratègies que en el curt termini havien de donar resposta a l'impacte de la pandèmia, però que també estan dibuixant, i això és el més interessant, línies de futur. Posa'm un exemple, perquè ho entenguem. Doncs per mi un bon exemple seria el que vam fer a l'estiu i a la tardor amb Sala Barcelona. Sala Barcelona és una programació musical que l'hem fet amb les sales de concerts de la ciutat que estaven tancades i no podien obrir, i el que feia més habilitar espai públic, en aquest cas el Castell de Montjuïc, i treballar de la mà de les sales per reactivar el sector de la música. No? I és a dir, comptàvem des de les sales fins als mànagers, als segells discogràfics, als grups, etc, en aquest context per reactivar tot això. No? Van ser a l'estiu 2 mesos de programació, no? Juliol i agost, molt significativa, on van participar tota la cadena de valor de la música de la ciutat, i vam reactivar-ho això a la tardor, tot i que va arribar a la segona onada i vam haver de tancar. Però és un bon exemple d'això que deia, no? De com podem coproduir des de lo públic i des de lo privat estratègies que responen a aquest interès general, no? Que té a veure amb la vida social, econòmica i cultural de la ciutat. Dani, a la tercera onada, les sales teatrals, per teatre o per música, s'han mantingut obertes. I ara estem a les portes de la quarta onada. Creus que es mantindran obertes?
bueno, esperem que no arribi aquesta quarta onada i que les vacunacions continuïn avançant de manera favorable, no? El que hem de, des de l'administració, el que hem d'intentar és facilitar que aquestes sales puguin continuar obertes a les mesures que es puguin en cada moment. Però és evident que l'impacte, diguem-ne, de la pandèmia s'ha d'anar calibrant i són les autoritats sanitàries competents, en aquest cas el Procicat, qui va marcant aquestes línies. Ojalà puguin continuar obertes, perquè crec que com a societat en general no ens podem permetre un altre tancament d'espais culturals. No? I en aquesta reinvenció que estaves comentant, li dic reinvenció, suposo que estaràs d'acord, del sector cultural, en aquestes noves estratègies de col·laboració público-privada, etcètera. Creus que aquesta línia s'ha de mantenir? O sigui, aquesta innovació ha vingut per quedar-se? Sí, jo crec que la innovació és aquells elements que ens donen resposta a reptes concrets i llavors tant aquesta com d'altres que anien sorgint han d'articular-se i han de venir per quedar-se, sobretot perquè aquí no es tracta només de donar resposta en el curt termini a l'impacte de la pandèmia, sinó que hem d'aprofitar per també situar els temes que donin resposta a alguns dels mals estructurals endèmics d'aquest sector, que té a veure amb la precarietat, que té a veure amb la dificultat de molta part de la ciutadania d'accedir a segons quines programacions culturals, i per tant aquestes relacions, aquestes innovacions han de donar resposta a aquests reptes, no? Per tant, tant el que estem fent en el context pandèmic com algunes de les mesures que han de tenir continuïtat d'aquest context pandèmic han de donar resposta als reptes conjunturals però també als estructurals. Per tant, estic segur que tant el sector privat com el públic ens posarem d'acord perquè de fet ja ho estem fent, no? I en la pràctica, quines haurien de ser aquestes solucions? Algunes? Doncs jo crec, per exemple, que l'exemple de Sala Barcelona és molt positiu en el sentit que situes un element, un recurs com l'espai públic perquè els espais privats puguin programar, i crec que hem de tirar a la inversa, com des de lo públic podem col·laborar amb els espais privats també, doncs per facilitar això que deia, l'accés, certes dinàmiques comunitàries d'espais privats que històricament no han tingut aquesta sensibilitat o no l'han reproduït d'una manera sistemàtica, apostar per la innovació i vincular, per exemple, amb entorns educatius, no? Que també pot donar continuïtat a gent que s'està formant en el món de la cultura i que no tenen espais d'exhibició, plantejar també contextos d'experimentació cultural en aquests espais, si vols, més arquetípics de la cultura històrica, els sectors culturals, perquè és el que ens permetrà, si algun dia tornem a tenir un altre impacte, una altra crisi, sigui quina sigui, econòmica, sanitària, el que sigui, ser molt més resistents, no?, a aquests embats. Per tant, aquestes relacions entre el públic i el privat, que haig de dir que en aquest context s'estan sentant bases que són molt positives, ens han de permetre doncs, tenir un teixit molt millor articulat i em consta que per la part privada s'està fent, que per la part de la pública estem disposant, no, com a mínim des de l'Ajuntament, les eines que són necessàries a nivell de recursos i d'estratègies, i el que cal també és la implicació del teixit ciutadà en aquest sentit, que està apostant doncs, per la innovació, per el vincle de cultura i educació, el vincle amb la ciència, perquè tota aquesta interacció és el que ens permetrà d'alguna manera tenir més respostes, més capacitat d'innovació als reptes que les successives crisis o problemàtiques particulars ens van situar per davant. Dani Granados, moltíssimes gràcies per estar aquí després del col·lapse. Delegat de Drets Culturals de l'Ajuntament de Barcelona. Adéu-siau, bona tarda. Adéu, bona tarda. Justament ara que començàvem a parlar de les sales de teatres, etc., no, ens hi hem volgut acostar, nosaltres també, a veure com estan, oi? Sí, dir-vos que, per situar una mica, no, les xifres que ens dona l'Associació d'Empreses de Teatre de Catalunya, ADETCA, que xifra en 36 milions d'euros la pèrdua econòmica del sector a Barcelona el 2020, i degut al tancament es van perdre un 60% d'ingressos i contractacions, i aquest any les pèrdues ja s'enfilen fins als 14,15 milions d'euros. Déu-n'hi-do, eh? Doncs bé, nosaltres ens hem preguntat de quina forma els teatres estan resistint, no?, a aquesta situació, fins a quin punt s'han pogut reinventar, tenint en compte que han tancat, han obert, semblava que fins al 70% d'aforament, després 50%, un tancament del 30 d'octubre al 22 de novembre, en fi, la situació és molt complexa i difícil. I hem anat a dues sales dels circuits més alternatius, dues sales petites i independents, i aquest és el resultat. Som al barri de Gràcia de Barcelona i entrem a una de les sales d'espectacles de petit format amb més màgia de la ciutat. Es pot? Bones. És la Casa dels Contes, la Casa dels Contes de Barcelona, un espai amb aforament màxim d'unes 40 persones, no, Teresa? 40 persones era abans de l'època pandèmica. Ara som 25 o una cosa així, hem tret, tinc 20 cadires plegades a darrere al camerino.
aquí sempre, des de fa molts anys, es fan contes, contes per petits, contes per adults, però des de fa 4 anys que tu ets la gerent impulsora de la Casa dels Contes, has obert, 5 anys ja, has obert el ventall, no?, altres formats teatrals, monòlegs, clown... Això no t'ho pots plantejar com un negoci, és un projecte de vida, una mica, no? I després hi ha aquestes llums d'aquí de l'escenari que jo te les apago des de fora, també. Bueno, així es veu prou bé. Parlem de com heu afrontat aquesta crisi. Ens remuntem a mitjans de març, confinament, i fins a mitjans de juny veu estar tancats. Com veu viure aquells mesos de tancament i com els veu aprofitar? L'espai tancat, aquí no entrava ningú, aquí... El que sí que va venir el Raül, que és un col·laborador de la casa, i em va dir, escolta, que tinc moltes hores, i dic, bé, doncs, no ho sé, provem de fer alguna cosa amb el Pinotxo. I vam acabar muntant un espectacle que ens vam començar a trobar per assajar, i va ser d'alguna manera positiu. És a dir, que heu invertit aquell temps de 4 mesos en crear aquest espectacle per a un públic familiar, que està tenint molt d'èxit, sí. I també una altra obra de teatre. Una obra que és una Agatha Christie, per dir... que jo tenia el calaix des de fer 10 anys que volia fer. I aleshores, de cara a l'estiu, com que també es parlava de que els espais tancats podien ser no massa saludables, vam començar a fer funcions al pati. Vam muntar un escenari amb unes cortines... Bé, venia a emportar-me al banc! Que venia a emportar-me al banc! No, no pot ser, segur que és un error. No, aquest és el banc 00733621. Correcte, és aquest. Aleshores... Avui a la Casa dels Contes, l'espectacle de microteatre feminista Mujeres Modernes a càrrec de l'Alba Giral, la Mònica Moreira, la Beatriz Sanz i l'Anna Coll. En aquest context de crisi pel coronavirus, què suposa per vosaltres, no?, poder doncs, estrenar-vos? És la primera vegada que actueu aquí a la Casa dels Contes? Sí, és la primera vegada que venim aquí i cada cop que anem a un lloc nou vivim amb nervis i amb il·lusió, però ens sembla fascinant que encara hi hagi llocs així petits que continuïn apujant el teatre i que continuïn oberts amb la que està caient. Molt contenta, sobretot, de poder continuar amb la nostra activitat de fent teatre amb aquesta situació i que hi hagi gent que vagi al teatre. Com ho esteu vivint com a companyia? Home, amb incertesa sobre futurs projectes i fins i tot doncs, futurs passes d'aquest espectacle, però al final, doncs, de moment, nosaltres podem dir que som afortunades perquè hem estat en actiu 2 mesos. Doncs vam començar això amb Microteatre de Barcelona i, clar, ens vam desil·lusionar molt perquè la primera setmana ja es va tancar pel confinament, però te n'adones això, que allà on es tanca una porta se n'obren diverses, no? Libertat Rivera és la gerent de Microteatre Barcelona. Heu endegat una campanya i esteu reformulant, no?, la sala i l'oferta de Microteatre Barcelona per tal de fer més sostenible el vostre projecte i mantenir-lo i no tancar, no? Explica'ns què heu fet fins ara, durant aquest any, no?, per fer més sostenible aquesta sala de Barcelona, Microteatre Barcelona. Des d'adaptar-nos i fer només bar en els moments que no s'ha pogut fer teatre, a inclús tirar parets per poder fer teatre amb distància social. Fins ara, que hem posat mampares a les nostres sales per poder continuar fent microteatre com sempre l'hem conegut, però complint les mesures de seguretat necessàries. El públic paga i pot accedir a 1, 2, 3 o 4 obres de 15 minuts de durada, no? Sí. És aquest l'ADN que vam impulsar des del 2015, no? Sí. La pandèmia ha fet perillar realment aquest format? Sí, de fet perillar i està en perill, està en un perill greu, diguéssim, perquè és un format de proximitat, és el seu encant i la proximitat avui dia és el que no podem tenir. Per tant, és escandalós i els números són realment dramàtics. És per això que continua activa la campanya de micromecenatge Salvem Microteatre a Barcelona per evitar el tancament d'aquesta sala. I ara... Tornem de nou a la Casa dels Contes de Barcelona, al cor del barri de Gràcia. Siempre me vas diciendo que te van saliendo cositas y de repente ahora me sales con esto de las bragas. En algun moment veu tenir la sensació de ai, haurem de tancar? Mira, jo aquesta sensació la vaig tenir molt quan vaig engegar aquest projecte. Bueno, m'imaginava que seria molt senzill i t'has d'anar creant un públic. O sigui, les primeres funcions que fèiem, de vegades veies la gent que passava pel carrer i jo pensava, no pot ser que no hi hagin 10 persones que vulguin entrar aquí, a aquest espai, no pot ser, no? Hem de dir que aquí ha actuat la Montplans, sí. O sigui, gent de primer nivell, no? Pues a ver si no llegas.
Jo sí que han vingut artistes que el dia que han actuat aquí s'han emocionat perquè han dit és que fa no sé quants mesos que no he fet una funció. En quant a tenir més gent de públic, per exemple, jo crec que això també ha sigut una mica el treball de formigueta, de que cada dissabte a la tarda fem contes, fem màgia, fem clown, fem cada dissabte, no? I això és el que fa que la gent hi compti. La Teresa Puig és actriu, l'ànima d'aquesta actual Casa dels Contes de Barcelona. Suposo que quan començaves amb La Fura dels Baus no t'haguessis imaginat trobar-te en una situació com aquesta, no? Gestionar un espai i a més, en un context de crisi, no? Pel coronavirus. Bueno, què passa? A veure, els artistes sempre estem en crisi. I llavors va arribar un dia que em vaig despertar i vaig dir, mira, si un dia no puc pagar lloguer, doncs no el pagaré i em fotran al carrer. I això, de moment no ha passat. Jo també aplaudeixo. Doncs un dels petits espais escènics plens de màgia de Barcelona, us ho recomanem, al Cor de Gràcia, al carrer Ramon y Cajal, al costat de la plaça de la Revolució, espectacles de petit format amb molta, molta màgia. I del petit format ens anem al gran format, perquè la gent que li encanta Love of Lesbian ja està mirant el rellotge per veure quan arriba aquest concert espectacular al Palau Sant Jordi, on es podran escoltar cançons com aquesta Lucha de Gigantes. Lucha de gigantes convierte el aire en gas natural. Realment és una lluita, de gegants. És una lluita. El factor cultural és tal qual, És una, aquí ho hem clavat, Aquí ho hem clavat. No sé si pensaven en el coronavirus quan feien aquesta cançó, però vaja, és per preguntar-ho, també. Anem a preguntar-li a la Josep Maria Llibre aquesta i algunes altres qüestions. Ell és metge adjunt de la unitat de VIH a l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol, i estan duent a terme un estudi científic en aquest concert de Love of Lesbian. Doctor Llibre, bona tarda. Bona tarda a tots. Com estan? Estan expectants davant aquest concert del dissabte 27? Ah, moltíssimes ganes, perquè hi ha molta feina al darrere i ja tenim ganes que es passi i surti tot bé. Perquè ho entenguem, aquesta prova és com la que ja es va fer a la sala Apolo, però a més gran escala, o hi ha fets diferencials respecte a aquell assaig? Aquesta prova és la primera vegada que s'implementaran les mesures de seguretat que es van testar a l'estudi de la sala Apolo. O sigui que és el mateix, però amb més gran, amb més gent. Correcte. El que passa que la sala Apolo era un estudi, un assaig clínic controlat, aleatoritzat perquè va haver-hi gent que va entrar i gent que no, i es tractava de confirmar que aquestes mesures evitaven que un concert interior fos una supertransmissió de Covid. Ah, d'acord. Aquí hi haurà grup de control, com hi havia allà, no. O ja no? No, no. Val. O sigui, aquesta llei ens llancem a la piscina. És això? De manera controlada, Però jo provem. No diria mai això. Jo diria que apliquem les mesures que es van validar en el primer estudi. Val. Però que aquesta és la primera vegada que hem de dir, aviam si això funciona, no? Més o menys. No. Ah, no. Això es va confirmar en el primer estudi que funcionava i aquí la primera vegada que ho aplicarem en un concert comercial. Val. La gent no participa en un estudi, sinó que paga una entrada i va a un concert. Clar. I els reptes més grans d'aquesta experiència, quins serien? Bé, en primer lloc, el nombre de persones, que en són 5.000. En segon lloc, s'ha de fer un cribatge abans que entri tothom el mateix dia, fer un test ràpid antigen del coronavirus. I s'ha hagut de muntar una estructura per cribar 5.000 persones, que això no és fàcil, en un sol matí. I llavors tothom s'ha desenvolupat un aplicatiu que tothom tindrà en el telèfon mòbil i reservarà una cita o amb tres sales que hi ha a Barcelona per fer-se el cribat, demanarà una franja horària per evitar cua i amb el resultat negatiu en el seu mòbil podrà entrar al concert. Molt bé. Recordem els resultats que es van veure a la sala Apolo i esperen, entenc, els mateixos al Sant Jordi, no? Confiem en que sí. La part petita d'estudi que hi haurà aquí és que els 14 dies posteriors al concert, amb vigilància epidemiològica de la Generalitat, tindrem accés a quants s'han declarat infectats per coronavirus. I ho compararem amb la taxa que tindrà la població amb el mateix grup d'edat i la mateixa setmana. I esperem poder demostrar que no hi ha hagut un increment pel fet d'estar en el concert. Josep Maria, bona tarda. Una cosa que em pregunto, una de les coses que ha canviat, més enllà de, com tu dius, no? el tamany del grup, la quantitat de persones, és que ara tenim a Catalunya aquesta, jo crec que ara ja no és completa, però per quan sigui el concert probablement estirem en un 90% de prevalència de la variant britànica, de la que tot sembla indicar, no? Que es transmet més i que
potser fa les coses, ens fa les coses més difícils. Creus que això serà un canvi interessant des del punt de, perdona'm, interessant des del punt de vista científic, no? Però si això acaba afectant una experiència com la del concert? Confiem en que no hi tingui impacte, perquè nosaltres amb el cribratge d'antigen i el portar una mascareta certificada dintre i les mesures de ventilació, considerem que dintre serà una àrea segura. Suficient. En independència de la prevalència que hi hagi entre la població. Tal com dius tu, la variant majoritària a Catalunya és la que es va descobrir a Kent. Al Regne Unit, i tot i que Anglaterra té més transmissibilitat i una mica més de gravetat, Espanya i Estats Units no. O sigui que és curiós això, malgrat que aquí tenim ara mateix la variant aquesta majoritària, la transmissió ara mateix és baixa. O sigui que és curiós el comportament d'aquesta variant. Però en qualsevol cas, el que volem garantir és que dintre del Sant Jordi sigui un espai segur. Estigui tot segur. Que interessant. Doctor Llibre, no sé si vostès tenen la consciència que d'alguna manera estan reactivant la cultura. No sé si primer cop ja va néixer amb aquest objectiu. Absolutament, i a més va ser molt maco, perquè van ser els promotors dels festivals de cultura els que van intentar posar solució al seu problema. I van intentar posar solució generant dades científiques, que és una cosa que és molt poc habitual. Si tu tens un problema i no només vas a demanar que et deixin obrir i vas a fer soroll, sinó que genera dades científiques per intentar arreglar el teu problema. I això em sembla que és aplicable a molts altres àmbits i que és un bon exemple. Interessant. Tinc una pregunta a fer-te sobre aquesta experiència, també de caire científic i cultural, que està duent a terme PhilLab Events a Amsterdam fa una setmana o dues setmanes potser, no? On van fer una experiència anàloga, similar, no?, a la del primer cop de la sala Apollo, no? Potser una mica més complicada, no? Diferents grups, amb i sense mascaretes, alguns cridant, altres no. Ens agradaria molt conèixer què en penses. Sí, l'estudi de la sala Apollo va ser el primer que es va fer al món d'un concert per intentar validar unes mesures de seguretat per demostrar que es podia cantar i ballar, que són dues activitats que havien estat considerades de molt risc, i no observar la distància física en un entorn tancat en què hi havia molta gent. Això en principi estava catalogat com una activitat d'alt risc de transmissió, que se'n diu de supertransmissió, perquè hi ha el risc de que si entra un número baix de gent que pugui transmetre, amb tants de contactes a dintre, doncs pugui crear una microepidèmia. Per això vam haver d'implantar totes les mesures de seguretat, perquè era la primera vegada que es feia. I es va fer un assaig clínic controlat. O sigui, allà la gent més que anar a un concert va participar en un assaig clínic. Llavors, un cop fet allò, molts altres grups del món, evidentment, estan avançant. Amsterdam n'és un, però tot Dinamarca té un projecte amb salut pública danesa, França també, i estem en contacte amb ells perquè, lògicament, ells van o bé implantant les mateixes mesures o intentant anar una mica més enllà. Doctor Llibre, em pregunto, arran d'això que ens explicava, que per primera vegada una entitat cultural recorre a la ciència per tenir dades i poder resoldre el seu problema, em pregunto si aquesta manera d'actuar, vostè creu que en el futur es mantindrà, no? Si determinats sectors podrien acudir a la ciència, que pot ser de qualsevol àmbit, fins i tot a les ciències socials, el que sigui, per recopilar aquestes dades i per argumentar la posició i per resoldre una nova manera de resoldre problemes. Totalment. Penseu que salut pública està bloquejada, té una feinada que no donen a l'abast. I també s'ha d'entendre que les decisions que prenen són basades en la prudència i en la informació que tenen en aquell moment. I estan obligats a molta cautela per no posar en risc la salut de la població. Algunes de les restriccions que prenen no tenen darrere una gran base científica. Es fan en base al sentit comú i al que han fet altres països. Llavors, en aquest cas, el primer concert, el primer estudi es va fer únicament amb una empresa, que és Primavera Sound. Però en aquest del Sant Jordi ja són tots els promotors del món de la cultura. I, a més, novament és un exemple perquè són empreses que són competidores. O sigui, una organitza el Sonar, l'altra el Cruïlla, l'altra el Primavera Sound, l'altra el Canet Rock. O sigui que no només són empreses diferents, sinó que són competidores. I s'han ajuntat tots creant aquest consorci per la cultura segura, que són els que organitzen el Sant Jordi. I el seu objectiu és anar generant dades i seguint endavant fins a grans concerts que es puguin portar a terme amb seguretat a l'estiu, aquells que hi puguin. Clar. Molt interessant, doncs, aquesta experiència. Doctor Llibre, Josep Maria Llibre, moltíssimes gràcies per ser de nou a Després del Col·lapse i molta sort amb el concert. A vosaltres i bona tarda.
Recordem, és Josep Maria Llibre, el metge adjunt a la unitat VIH de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol, que està darrere l'organització amb tota la seguretat científica d'aquest concert de Love of Lesbian de dissabte. I volem repassar també què passa amb les companyies teatrals, Jordi. Doncs per fer-ho hem parlat amb l'Associació de Companyies de Teatre Professional de Catalunya. Ens diuen que les que ho estan passant més malament són les companyies de teatre de carrer, acostumades a fer grans espectacles exteriors i a concentrar molt públic, són les que viatgen més. I també ens diuen que fa falta que es programin més des dels ajuntaments i des dels ateneus. Clar. I més des de fora de l'àrea metropolitana de Barcelona. Bé, nosaltres ens hem quedat aquí, a la ciutat de Comtal. Hem visitat una companyia formada per 13 persones, de les quals 10 han estat en ERTO des del març del 2020 fins fa 5 mesos. Ara ja s'han reactivat. Però esclar, cadascú l'enfila com vol. No sé com t'aguanto, cosina, no va. Miquel Agell, director artístic de la companyia Les Gigacs, què tal? Bé, moltes gràcies. I vosaltres? Bé, escolta, us agafo en ple assaig de Les Històries Naturals, una adaptació en teatre musical de la novel·la de Joan Perucho, un espectacle que havíeu d'haver estrenat fa un any i que la crisi del coronavirus us ha obligat a posposar fins ara. Però són bones notícies, no?, que us agafi ara mans a l'obra. Sí, sí, sí. Hem trobat prou complicitat i prou coses com per poder-ho fer i toquem ferro perquè no passi res més i realment es pugui estrenar quan està previst. Quan està previst? El dia 2 de maig al Teatre Plaza de Castelldefels. De la companyia Les Gigacs teniu doncs grans projectes, el que és pròpiament la productora teatral, molt especialitzada en la creació d'espectacles de teatre familiar, també adult, sí. I també teniu una escola de teatre a Sants. Esteu presents, sí, a 20 centres educatius. Fa 23 anys aproximadament que esteu en marxa i potser aquest any ha estat segurament el pitjor de la vostra trajectòria? Home, i tant, però sense cap tipus de dubte, clar, clar. Vull dir, el mes de març de l'any passat, quan se'ns va aturar absolutament tot, a més ens va agafar en una època que a nivell de bolos, per exemple, ja no en teníem de bolos. O sigui, ja anàvem malament, però a nosaltres els bolos ens poden sortir no d'un dia per un altre, però sí d'un mes pel següent, no? I, esclar, la pandèmia ens ho va ensorrar tot. Vam haver de tancar l'escola, vam haver de tancar la productora. La crisi del coronavirus ha obligat la companyia Les Gigacs a reduir la facturació d'un 40%. Han estat en situació d'ERTO fins al passat mes d'octubre i s'han reactivat al novembre. Quines estratègies heu tirat endavant, no?, per minvar, no?, l'impacte de la crisi? Bueno, bàsicament, per exemple, per Nadal nosaltres teníem un espectacle de Nadal que no el vam arribar a col·locar enlloc. Teníem només un bolo, o dos, de fet, teníem dos bolos, i era remuntar un espectacle. Remuntar-lo vol dir tornar a muntar assajos, fer substitucions, i aleshores vam decidir llogar nosaltres un espai a Barcelona on poder fer una mica de temporada, perquè era un espectacle que és de temporada, o el fas per Nadal o no el fas en tot l'any. Ets fred com el marbre, ets dens com el plom, per l'àurea picuda perdries la... Sí, les vostres obres de teatre via Zoom, via online, això us ha funcionat o no? Amb obres de teatre, la veritat és que no. Sí que hi va haver un ajuntament de la Comunitat de Madrid que ens van llogar un espectacle nostre per emetre'l ells en YouTube durant una setmana i ens van pagar una quantitat petita, no? Però és l'únic que hem venut d'aquesta manera. Durant els dies de confinament més estricte, sí que és cert que nosaltres tots els nostres espectacles els vam oferir a la xarxa. I van tenir molta, molta visualització, molta, molta. Però no, amb això no en fem negoci nosaltres. La Susana Lloret és la gerent de la companyia Cascai Teatre i també és la presidenta de l'Associació de Companyies de Teatre Professional de Catalunya, CIATRE, que representa 21 companyies, des de grans companyies com, per exemple, de Goll de Gom, a grups més petits i també companyies de teatre de carrer. Susana, quines estratègies heu hagut d'inventar-vos durant aquest any per reinventar-vos i fer front a la crisi de la Covid-19? Que tot el tema de reconversió i reinvenció que hem fet per les xarxes i que la gent s'ha inventat moltes coses, no ha sigut tant una reconversió i una reinvenció del que fem, perquè nosaltres el que fem són arts en viu i, per tant, l'essència del nostre sector sempre és fer l'espectacle en directe i el públic en directe, però sí que a través de xarxes i el món digital sobretot ens ha permès mantenir la comunicació i mantenir el contacte amb el públic. El que està clar és que fins ara cap dels 21 grups de l'Associació de Companyies de Teatre Professional de Catalunya ha hagut de tancar. Això és una bona notícia.
El que ens preocupa és que ara les companyies no s'han quedat sense fons i llavors és molt difícil engegar projectes o engegar projectes de determinades dimensions. A la Generalitat i a tot el sector de l'administració pública demanem que generin activitats. Sobretot nosaltres depenem molt de les programacions dels ajuntaments. Si no hi ha activitat, tot l'esforç de contenció que s'ha fet durant aquest any per sobreviure difícilment tindrà la seva recompensa i llavors sí que estarem parlant de gent que tanca i que plega. Ets clara, valenta i afrontes perill. Tornem ara al local d'assaig que la companyia de teatre La Cigacs té a Barcelona. Miquel Agell és el seu director artístic. Podríem dir que l'activitat de l'Escola de Teatre us ha funcionat de contrapès per suplir l'anul·lació dels espectacles i tot el que és la producció teatral artística? D'alguna manera sí, jo no sé si com a contrapès, perquè realment per cobrir despeses no arribem, però com a mínim era una entrada de diners. T'he de dir que nosaltres portem un cicle formatiu de grau superior i això no s'ha hagut de tancar mai. Sí, senyores i senyors, aquesta és l'essència d'Isadora Nubau. Sí que no sé com t'aguanto. Doncs estem amb Roger Berruezo i Esther Bartomeu, dos dels actors, un actor i una actriu d'aquesta obra Les històries naturals. I jo que acabo de començar en aquesta companyia, perquè en principi aquest paper el feia una altra actriu que al llarg del temps li hauran sortit altres coses, s'ha hagut de parar en els assajos, etc. La Covid ha fet aquests canvis també. Fer teatre en streaming també ha sigut un resultat bo. Jo he vist teatre en streaming, que després s'ha fet col·loqui amb actors, etc. I això jo penso que són sortides també vàlides, que estaria bé, tot i que tornéssim a com estàvem treballant, que això no es perdés. I evidentment tinc ganes de treure'm aquesta mascareta que tinc al damunt per mil raons, i una d'elles en aquest cas és perquè a l'hora de cantar m'ofego i és una merda, o sigui, per dir d'una altra manera, però hi ha altres coses que hem guanyat que crec que s'han de mantenir. Cadascú l'enfila com vol, no sé com t'aguanto, cosina Nubau. Com veieu el futur immediat? Ui, de la companyia La Gigax, jo el veig amb esperança, sinó ara no em tiraria amb la manta a sobre tirant una producció que serà una producció que és molt valenta en aquests moments, perquè és una producció grandeta pel que hem fet nosaltres fins ara. El futur passa perquè la gent senti necessitat d'anar a la cultura. Jo sempre explico que la pandèmia va venir en un molt mal moment, perquè la cultura ja estava molt tocada. Miquel Agell, director artístic de la companyia La Cigacs, moltíssimes gràcies i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Molta merda. Molta merda, sí. Cosina Nubau, cosina Nubau. Quines ganes d'anar al teatre. Jo n'he anat forces vegades ja amb la meva filla. Acostumem a anar molt al teatre de Sant Andreu ah, de Teatre, sí, al SAT, fantàstic. Que tenen una programació de teatre familiar fantàstic. Molt, molt, molt xula. I tu no només hi has anat d'espectador, tu hi vas també d'actor. Jordi, confessa-ho davant dels oients. Fem cosetes. en sales petitetes. I molt bones, la veritat, i molt bones, que jo he estat assistent als seus espectacles i és molt recomanable. Lluís, tu què faràs? Aniràs al teatre o amb la quarta onada, tu penses? Estic desitjant una miqueta de temps lliure per llegir llibres. Són la meva prioritat i és pandèmic, és Covid-friendly, però m'agrada molt el teatre, ho trobo a faltar. El que passa és que trobo a faltar una miqueta més el temps per llegir. Mira, doncs va, també està Llegiré bé. Llegiré drama. També està bé, exacte. Llegeix teatre, que anirà també bé. No, sí, jo... cultura segura, Escolta. Gràcies a tots. Arribem al final del programa. Lluís, Jordi, moltes gràcies. Que vagi tot molt bé. Adéu-siau. Adéu. Bona tarda i teatre. Això mateix. S'està fent de la necessitat virtut i s'estan establint noves aliances per tirar endavant el teixit cultural. Ja està passant en la col·laboració entre el sector públic i el privat amb el projecte Sala Barcelona. I passa també en l'aliança entre promotores de concerts que ara s'agrupen i recorren a la ciència per poder reobrir les sales amb seguretat. Aquestes noves xarxes segur que es mantenen per més iniciatives en el futur. La crisi ha estat un cop brutal, però ja se sap, qui ensopega i no cau, de ben segur que avança. Heu escoltat Després del Col·lapse? Estem a xarxes, @DesprésCol·lapse, amb doble L. Us escoltem allà també. I aquest programa, recordeu que el fem amb el Jordi Vila, el Martí Francàs, el Ferran Grau i l'Alejandra Sánchez, Cristina Brunya, Àngel Garcia, Lluís Quevedo i jo mateixa, Samantha Villar. Que vagi molt bé. Fins demà.